Hem vingut fins a Joanetes per conèixer l'actualitat municipal de la Vall d'en Bas, un municipi format per 7 pobles. Comença l'alcalde Respon. Ens trobem a la plaça de l'Estrella de Joanetes amb l'alcalde de la Vall d'en Bas, el senyor Lluís Amat. Benvingut, Lluís. Benvinguts a vosaltres. Estic molt content de que siguem aquí a Joanetes i m'ha agradat molt que vinguéssiu perquè la vall és molt gran, la vall són tots. Hem anat a diferents pobles i aquí a Joanetes estem en una plaça on comença sempre el pessebre vivent que es fa cada any, un dels pessebres vivents més importants de Catalunya, que és una mostra de la col·laboració veïnal. Per tant, molt contents de que sigueu aquí a Joanetes a fer aquest programa. Bé, Lluís, vas estar a Barcelona dissabte passat amb tot el tema dels alcaldes i tot el tema del referèndum. Com veus tota aquesta resposta de l'estat espanyol? A veure, jo el que penso és que en aquests moments és obvi que ja no es parla fins i tot d'independència sí, independència no, que també, sinó que ara és una qüestió de democràcia, no? De dignitat. Jo veig molta gent indignada, per la desmesura de l'actuació de l'Estat. A mi em sembla que, independentment del que pensi cadascú, en el fons estem parlant d'una cosa tan senzilla que fan els nens a la classe, per exemple, quan trien el seu delegat, o que fem molt sovint, que és que la gent pugui dir què pensa. És molt senzill, és dir, estic d'acord? No estic d'acord. I jo crec que tots els alcaldes que ens hem posicionat, el que en el fons volem és el dret a decidir. Eh? A més, és un dret, i el dret a la determinació és un dret reconegut per la Declaració dels Drets Humans. Per tant, estem parlant d'una cosa que jo crec que hauria de ser molt més senzilla. I jo estic sorprès, a vegades, de segons quines opinions o quines manifestacions es fan dient que això és antidemocràtic. Jo entenc que hi hagi gent que no hi estigui d'acord i que en un hipotètic referèndum, o en el referèndum, no, pugui dir que no, només faltaria. El que passa que, clar, portem molts anys que ha sortit una enorme quantitat de ciutadans cada 11 de setembre, enorme, enorme. Es podem barallar de xifres, però no hi ha pitjor sec que el que no vol veure. Vostè, alcalde, serà l'últim que passi pel programa abans del dia 1 d'octubre. Creu que es votarà? Sí, jo crec que sí. Jo crec que, a no ser que hi hagi, d'aquests dos dies que queden, alguna proposta de pacte que ara per ara es veu molt impossible, jo crec que sí. La pena és que es faci, que no es pugui fer com una festa, no? Que s'hagi de fer. Jo a mi em recorda, home, jo sóc jove però també tinc una edat i em recorda quan jo era jovenet que vaig viure les darreres etapes de la clandestinitat, em recorda aquestes èpoques. Quina pena, no? Quan la gent s'està mostrant com, no?, se li diu la revolució dels somriures, no? Ara ja comença a ser també la revolució de la dignitat, no? D'una miqueta quelcom que és una festa, que ha de ser donar l'opinió, posar un vot en una urna, que s'arribi així, home, és una veritable llàstima, però sí, jo crec que les coses sortiran, i s'estan fent, les coses sortiran. I això, hi haurà un abans i un després, segur. Centrant-nos en l'actualitat de la Vall, alcalde, la setmana passada vau poder celebrar aquest dia sense cotxes. Com valores aquesta aposta per la sostenibilitat a nivell de transport de la Vall? Bueno, nosaltres ens ho creiem molt. El que passa és que tot costa i tot és un procés. Ja vam iniciar-ho fa dos anys i dins de la Setmana per la Mobilitat Sostenible que es celebra arreu de Catalunya, nosaltres des del primer moment ens hi vam adherir. Cada vegada hem tingut més complicitats i, de fet, aquest any, com a novetat, vam fer a mitjans de setmana
diguéssim, una activitat amb el parvulari, que és l'altre centre educatiu que tenim. La llar d'infants són massa petits de moment, però bueno, hi anem treballant. I aleshores vam fer aquesta bicicletada, que sortim de dos punts diferents de la vall, des d'un extrem que recollim la gent dels hostalets, Joanetes, Canton, Envàs, i l'altra part que recollim la gent de Sant Privat, del Mallol, etc. Anem en bici cap a l'escola, i allà aquest any vam fer amb la mainada, amb tota la mainada, doncs la forma d'una bicicleta, una mica recordant el que entre tots, si podem anar millorant a poc la sostenibilitat, millor. En aquesta línia, per això en el seu moment, i que va sortint a poc, es va consolidant, fem l'autobús dels dilluns, que a través de tota la vall per poder anar a Mercat Olot, per tant, transport públic, i sempre hi hem cregut amb tot aquest tema, i a més és evident que és una qüestió educativa, i per tant la implicació de tota la comunitat educativa és important. Pares, que ens ajuden molt, mestres i alumnes, no? I Ajuntament, evidentment. Sense deixar la mobilitat, alcalde, la variant és un tema que ha generat molta controvèrsia sempre. On ens trobem ara mateix? On es troba la Vall d'en Bas? A mi em sembla que sobre aquest tema de la variant, ho he dit moltes vegades, jo crec que des de la Vall d'en Bas hem set sempre, i ho dic amb molt de respecte, però molt contundentment, hem set sempre molt respectuosos, molt rigorosos. Jo he fet les declaracions en moments oportuns i en situacions concretes. I sempre he parlat les coses obertament i transparentment amb els veïns i amb els diferents agents. Jo, la pregunta, com que se n'ha parlat tant, a mi em sembla que ens hauríem de remetre a l'última visita del màxim responsable del govern, que és el conseller Josep Rull, que va venir amb el seu secretari general, i allà es va dir molt clarament, no? Calma, treball, tranquil·litat, poc a poc i bona lletra, amb fermesa, però poc a poc, i convé fer les coses molt ben fetes, perquè estem parlant d'un territori que ens l'estimem molt, que a més un territori molt ric, des de molts punts de vista, evidentment també agrícoles, i per tant és un tema que s'ha de tractar, sempre ho he dit i ho mantindré, amb molta cirurgia fina, i que em sembla que no s'ha valorat prou, i aquí sí que ho reivindico, el fet que el tema de la variant, quan fa que se'n parla? Dècades. Bueno, i en aquests dos anys hem aconseguit intentar arribar a un mínim consens, intentar posar sobre la taula, que és obvi, no?, que hi ha uns problemes, però no es poden solucionar de qualsevol manera, no? I hem de mantenir un respecte pel territori. I per tant, jo no en parlaria més en el sentit de dir, em remeto a les paraules del conseller, no? Treball, tranquil·litat, no parant, però diàleg i fer les coses ben fetes i amb molta cura. A nivell d'inversió pública, alcalde, quines actuacions contempla l'Ajuntament de la Vall d'en Bas? Què es prepara o què s'ha fet aquest estiu? Bueno, cada any, no? Cada any fem una previsió d'inversions. Ja portem aquests dos anys fent molta inversió en el dia a dia. En aquest any en concret, la inversió grossa en quant a volum econòmic està sent, perquè estem a punt d'acabar, la carretera de la Parcel·lària, que va des del veïnat de les Olletes fins a la Pinya per la part interior. Està sent una actuació molt important, en la que els veïns ens manifesten que estan molt contents, que calia, era obvi. Recordem que és tota aquesta Parcel·lària, més el trencant que uneix la Parcel·lària passant pel veïnat nou amb la carretera que va a Sant Privat. Per tant, estem parlant de força quilòmetres, estem parlant de molts, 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 molts metres quadrats, moltíssims, i que gràcies a la inversió pròpia hi ha una col·laboració en forma de subvenció de la Diputació, crec que hem fet una molt bona feina.
perquè a més n'hem parlat amb els diferents veïns, hem escoltat també les necessitats i hem anat actuant de forma molt concreta en diferents punts d'aquest tram. Ara què ens caldrà? Acabar perquè es posa un sistema de gravilla, perquè és un triple rec, a banda de la important feina que s'ha fet a sota, i ara caldrà pintar-la, pintarem dues ratlles contínues per marcar bé els límits, i després tenim pendent parlar amb la Direcció General de Trànsit, ja vam quedar així, per marcar la senyalització, no? Que la gent sobretot no aprofiti ara per córrer més del compte, siguem respectuosos, també és sostenible no córrer quan no toca, pots guanyar un minut, fem les coses amb calma. Aquesta és la inversió més forta, després hem invertit molt en anar acabant de tancar tots els contenidors de la vall, en diferents obres, en diferents equipaments també de tota la vall. Caldria destacar aquí l'esforç que hem fet en els patis dels tres centres educatius que tenim, que ja portem en algun cas fent-ho fa temps, en el cas del parvulari d'en Bas ja hem anat fent diverses actuacions. Aquest any en concret s'ha fet tota una aplicació de cautxú en una zona que demanava la comunitat educativa, s'ha fet. Després, el que és la llar d'infants municipal, aquí sí que hem fet una inversió molt important diguéssim, acondicionar el pati exterior amb unes estructures de fusta, amb una claríssima intenció educativa. Cada una d'aquestes estructures té una funció educativa, sigui el fet de l'equilibri, sigui el fet de la textura, una cosa parlada amb les educadores. Aquí he fet una molt bona actuació, penso. I per últim, a l'Escola Bertallat també s'ha fet, ja portem fent coses de sempre, però s'ha fet una important actuació, que és l'inici. I aquí, però, cal destacar que la iniciativa, el qui tira del tren és l'AMPA, l'AMPA de l'Escola Bertallat, que té una comissió de pati, que es va venir a presentar un projecte, que ostres, encantats de treballar-hi plegats i que nosaltres també hi hem col·laborat amb tot el que hem pogut perquè tot això sigui una realitat, per tant, també han set inversions importants. I a partir d'aquí s'han anat acabant ja la majoria dels locals socials. Ens falta que ho farem ara aviat als hostalets, la part de dalt, i aleshores inversions en moltes petites coses del dia a dia que penso que faciliten la vida diària dels nostres ciutadans i veïns i veïnes. El juliol del 2016 vau inaugurar Can Trona, ja fa més d'un any, per tant, quin balanç en fa una mica l'Ajuntament de la Vall d'en Bas? Bé, Can Trona era un repte important, ja hem dit moltes vegades que per nosaltres ha sent molt important la redefinició de l'equipament, el fer-lo d'aquesta manera tan transversal, a fer un equipament que el que pretén és posar en valor el patrimoni cultural i natural de la vall i de la comarca. I aleshores, a més, vam portar l'oficina de turisme com a centre neuràlgic i cèntric, no?, també en aquest equipament. Jo penso que hem fet un esforç increïble, molt, molt, molt fort, en el sentit de que no és fàcil iniciar de zero un equipament d'aquestes característiques, i en els 365 dies de funcionament que una mica més ara que portem funcionant, hi han 7.940 usuaris que han passat per Can Trona, 7.900, gairebé 8.000 usuaris. Quan parlem d'usuaris estem parlant de tot tipus, des de caràcter individual, caràcter familiar, per les exposicions, per algun dels actes que s'han fet, per algunes jornades, és comptabilitzar-ho tot, ens sembla que és una xifra important i que, insisteixo, que ha ajudat molt aquesta transversalitat que li hem volgut dotar. S'han fet, que si ho anem repartint, si pensem que en un any hi ha 12 mesos, hem fet unes 56 activitats a Can Trona, poca broma, aquí s'ha fet també una molt bona feina, i aprofito per destacar la gran feina que es fa des dels nostres tècnics, que fan una feina impagable, vull dir que amb molta fermesa i creient-se molt el projecte, l'enfocament del projecte.
D'aquestes 56 activitats, pensa que n'hi ha hagut organitzades per entitats o associacions de la vall, organitzades per associacions de fora de la vall, o bé algunes de caràcter privat. I després destacar també que en aquests mesos hem celebrat fins i tot dues activitats o dues jornades de caràcter nacional, com va ser les Jornades Nacionals de Patrimoni Etnològic, amb la Direcció General de Cultura Popular, com va ser les jornades i assemblea del Gremi de Jardiners de Catalunya, i ara, el 18 i 19 de novembre, tindrem les Jornades Nacionals d'Ecoturisme a Catalunya. Per tant, penso que estem consolidant. L'Oficina de Turisme, aquí també estem contents perquè comença a ser ja punt de referència per als visitants. Els primers mesos va haver-hi molta gent del país, diguem-ho, a buscar informació, etc. Ara cada vegada més la gent que ens visita, molts catalans de l'àrea metropolitana, però també de l'estat espanyol, alemanys, francesos, etc. I ens venen i ens donem informació tant de la Vall com de la Garrotxa, orgullosos de formar part de la Garrotxa, com no. I per tant, penso que hem de fer un balanç molt positiu. El dot del mes, també en l'últim pas hi havia unes 60 persones, que és extraordinari, que és molt una activitat que és tan, no, allò tan concreta, tan especialitzada, perquè són documentals, 60 persones van venir. Vull dir que penso que estem fent una bona feina. Aprofito per donar-te una petita primícia, i és que en breu, això ja us avisarem, en breu vol dir qüestió de no més de 15 dies, signarem un important conveni de col·laboració amb la Universitat de Girona per anar tirant endavant projectes i activitats al Can Trona, a la Vall d'en Bas. Per tant, és un treball que estem fent allò molt discret però amb molta força, igual que fa un any vam signar amb la UAP, amb la Universitat Autònoma de Barcelona, el fet de que som un campus arqueològic de la UAP, i el que això comporta, en molt breu, insisteixo, estem molt contents de poder signar un conveni important amb l'ODG. I ens pots avançar una mica de què anirà aquesta col·laboració? Serà una col·laboració, diguéssim, constant, no? No serà una col·laboració puntual, sinó que parlem de tenir una col·laboració sistemàtica. Jo, si no sap greu, prefereixo que quan fem la roda de premsa concreta sobre aquest tema, que la farem junt amb el rector de la universitat, preferiria que ho féssim aquell dia els detalls. Però penso que és una bona notícia, ja no només per la vall, sinó també per la comarca. A nivell de reciclatge, alcalde, la Vall d'en Bas aposta bastant en aquesta línia, com és prova l'àrea de compostatge comunitari de Sant Esteve d'en Bas, que es va inaugurar a finals d'agost. Com ho valoreu i quines iniciatives més contempleu en aquesta línia? Bueno, estem molt contents. Aquí estem molt contents i sobretot aquí cal, val a dir que molt agraïts i aplaudim els nostres veïns i veïnes. Hi ha molta feina a fer, però que pensem que aquí hem de partir, abans de parlar de l'àrea de compostatge comunitari, hem de partir de l'esforç que hem fet tots a l'hora de resituar els diferents contenedors, a l'hora de un petit esforç per part d'alguns veïns, no? de desplaçament, perquè hi troben totes les possibilitats de reciclatge, i en aquest sentit, en aquests mesos que portem, hem arribat a reduir més de 130.000 quilos precisament la resta, no? Això vol dir que el que es tirava aquí ara es llença, doncs, en el plàstic, en el paper, en l'orgànic. Encara queda molt, però la resposta ha estat positiva. Nosaltres també hem fet un esforç important i creiem que hem d'anar cap aquí, perquè a més l'horitzó del 2020 a Europa el marca molt clar, molt rotund, i per tant ens hem d'avançar i hem de preveure. Pel que fa al compostatge comunitari vegetal, va ser una iniciativa que és única a les comarques gironines. Podríem dir que és del vegetal. És una iniciativa bastant pionera a nivell de país,
i estem molt contents de la reacció de la gent i de l'ús que em fa. M'explico. És una àrea absolutament oberta. No hi ha ningú que vigili, diguem-ho així, no? Ara que ningú profiti, però no hi ha ningú que vigili l'àrea. I vam fer una presentació, hi ha clarament uns espais on s'ha de deixar cada cosa, vam posar els contenedors perquè, sisplau, la gent no tirés aquestes restes vegetals en plàstic. Jo ahir, no és cap secret, hi vaig passar per tirar brossa de casa i, ostres, molt content que la gent, molt respectuosa, ni un sol plàstic, la llenya amb la llenya, les restes de planta petita amb la planta petita, i fins i tot hi ha una pala per poder agafar el compost que genera, impecable, vull dir que molt contents de com està funcionant. Llavors, a poc hem de veure com anirà fent el compostatge, però de moment penso que és una experiència que està sortint bé, i que, a més, com que vam rebre una important subvenció de l'Agència de Residus de Catalunya, als veïns li ha suposat un cost molt petit. Per tant, contents, la veritat, un balanç molt positiu, de moment. En podríem veure en un altre poble de la Vall d'en Bas, d'una àrea de compostatge com aquesta de Sant Esteve? Sí, sí, la idea era... com que és una iniciativa... diguéssim, que no s'ha pogut comprovar gaire com ha funcionat a altres llocs, vam decidir, junt amb el Sigma, perquè és una iniciativa que vam portar conjuntament, com a experiència pilot fer-ho a Sant Esteve d'en Bas. Per què en Bas? No per cap altre motiu, que és on hi ha més població i, per tant, on podria ser més difícil, no?, a l'haver-hi molta més població, el fet de que fos reeixit, i per tant era un repte important i de moment, com et deia, han començat bé. Per tant, a partir d'aquesta primera experiència, sí, la idea és posar algun punt més com aquest en els altres pobles de la vall, no? Perquè, per exemple, entenem que, tot i que es pot fer servir, només faltaria gent de Sant Privat, per exemple, venir fins aquí, per això tenim també ja els contenedors que teníem de restes vegetals, ja ho mantenim igual. Per tant, hem de veure com evoluciona, si realment va anant com està anant fins ara, i sí, la idea seria poder estendre-ho, sí, a poc a poc. Són 2 anys de mandat, si no m'equivoco, alcalde, i hem superat la meitat, doncs, quina valoració em fa? Bueno, jo sempre dic el mateix, no? Allò que em pregunta molta gent, on ja portes això, no? Portem aquest temps... Nosaltres, molt contents, en el sentit de que segueixo dient que és un honor enorme, no?, servir el teu poble, servir el teu municipi, i nosaltres, a més, hem intentat seguir fil per randa amb aquell programa amb el que es vam presentar, i una de les coses que vam dir, molt importants, era parlar molt amb la gent, informar, ser molt transparents i treballar molt. I això és el que, obertament, no només per mi, sinó per tot l'equip, no?, de regidors i de tota la gent que ens col·labora, el fet que treballem molt, la gent ha de jutjar si millor o pitjor, només faltaria, i fiquem molt esforç, moltes ganes, i a les moltes de les coses que hem anat, que vam dir que faríem, ja en 2 anys les hem fet, que ara ens queden 2 anys més per anar avançant amb la nostra, creiem que, coherència. No? A partir d'aquí, precisament per això, quan vam fer 100 dies de govern, vam fer unes xerrades a tots els pobles de la vall explicant què ens havien trobat, què havien fet, etc. I ara, aquest estiu, vam fer a cada un dels pobles també unes xerrades sobre els 2 anys de govern, presentant dates, etc., escoltant, fent un feedback als veïns, i a més vam editar una petita comunicació escrita per qui no pogués venir, pogués veure allò que s'ha fet des d'un punt de vista molt, molt objectiu. Per tant, balanç, crec, positiu, en el sentit de ser coherents amb allò que dèiem, sempre tens allò de dir m'agradaria poder fer més,
voldria fer més, voldria més ràpid amb algunes coses. Bueno, a vegades no és tan senzill, no? Però amb moltes ganes de seguir treballant de valent, no? per aquest nostre municipi que ens estimem tant. Una problemàtica que va sorgir a la primavera d'aquest any és el tema de l'eruga del Boix, que ha afectat a Olot, ha afectat a la Vall de Bianya i ha afectat a la Vall d'en Bas, com no. Com ha afectat exactament aquí a la Vall d'en Bas? És molt complicat de determinar, no? Aquí sí que nosaltres de seguida que es va detectar l'atac d'aquesta eruga, d'aquesta papallona, ens vam posar en contacte amb el Parc Natural. De fet, el Parc Natural ja es va avançar i va donar informació, no?, a tots els municipis. Llavors, des del punt de vista municipal, el que vam fer de seguida va ser demanar als diferents jardiners que tenim, pel que fa a espais públics, vam demanar que hi hagués un tractament, que és un tractament biològic, a més, s'ha fet, i per tant, de moment sembla que hem salvat els boixos. Era una eruga que atacava bàsicament els boixos, o diríem que només els boixos. Clar, a partir d'aquí sé que algun veí ha patit, vam penjar la informació, vam traslladar-ho també, vam penjar la informació a la web, perquè la gent pogués baixar-se com fer-ho, com fer el tractament. Però, clar, tenim una vall molt extensa, amb molts quilòmetres quadrats, amb molts boscos, però vaja, no em costa que hagi fet massa destrossa, de moment no ho sembla. Ens acomiadem de l'estiu, han estat 7 festes majors aquí a la Vall d'en Bas, com han sigut? Bé, aquí, sí, l'última set ara, la setmana passada, en Bas, a Sant Esteve d'en Bas, bueno, com sempre, no? Hi ha hagut moltes ganes de gresca, ganes de diversió, i aquí jo vull aprofitar molt i molt per agrair moltíssim la feina que fan les diferents comissions de festes, és a dir, són veïns i veïnes, com qualsevol de nosaltres, que inverteixen el seu temps perquè volen, el seu temps lliure, que les seves ganes, potser podrien estar fent altres coses, i si no fos per ells això no tiraria endavant, no? Nosaltres com a Ajuntament col·laborem al màxim en tot el que podem. Aquest any hi ha hagut algunes revisions, alguna festa, s'ha fet alguna activitat nova. Ara tenim ganes de... La regidora vol mantenir... Tenim una comissió de comissions, de festes, en la que farem balanç per anar millorant allò que calgui. I aleshores, per què no prendre algunes iniciatives noves, no? Per això ho parlem sempre amb les comissions, que són les veritables sobiranes, de totes les activitats. Sí, sempre és molt intens, no?, l'estiu a la vall, entre les festes majors, aplecs, activitats diverses, vull dir, fem un balanç positiu. I pel que fa als casals d'estiu, com els valoreu? Bé, aquest any hem tingut a prop dels 240 infants participant als casals d'estiu, una xifra gens menyspreable. Vam fer com a novetat aquell desplaçament amb els carruatges a cavall. Bueno, tot és millorable, però la mainada n'estava contenta, era una cosa una mica original i diferent. Hem de pensar que a la piscina municipal han arribat a passar, a banda dels 760 socis, molts som socis, a banda d'aquests 760 socis, han passat, hi ha hagut aproximadament uns 5.000 usos. Imagineu el que és això, d'afluència, no? Aquest any també vam iniciar per primer cop, en molts anys, perquè s'havia fet en el seu temps, vam reiniciar el torneig de la vall de vòlei vall, en el que també volem agrair la col·laboració i el suport del club de vòlei d'Olot, que ens va ajudar. Hi va haver-hi bastanta participació, meitat de la vall, meitat de la comarca. Un balanç també positiu, va ser una bona diada. Ja que parlem d'estiu, els concerts d'estiu que organitza l'Associació Musical de la Vall, també, com sempre, molt ben rumiats, molt ben pensats, hi ha molta afluència de gent, moltes les activitats que s'organitzen tenen molta afluència, vull dir que tenim una gent molt engrescada, hi ha moltes ganes de fer coses i sempre estarem al costat. I pel que fa al que queda per fer,
que d'aquesta festa de la Vellesa que s'ha recuperat i que no es va poder celebrar en el seu moment, i ara posem aquesta data en el 15 d'octubre. Sí, senyor, el 15 d'octubre tirarem endavant la festa de la Vellesa, ho concentrarem tot, en bas, en el pavelló, a més, que així t'assegures que possibles inclemències del temps no t'afectin. Recuperem aquesta festa una mica d'homenatge molt sentit a la nostra gent gran, no? La gent gran que moltes de les coses que hi han, moltes de les coses que s'han aconseguit han sigut gràcies al treball de tota aquesta gent que ara està en un moment de potser de la jubilació, però que ha fet molta feina i que continua fent molta feina, no? Molts també estan molt implicats en diferents associacions de la vall, i per tant crec que és un merescut homenatge, les ganes de poder dir clarament a avis, àvies, gent gran, gràcies, no?, per tot el que heu fet, per tot el que feu, i segur per totes les ganes que teniu de fer coses, no? Això serà el 15 d'octubre, efectivament, i farem també un petit homenatge, humil, però un petit homenatge a la persona més gran de cada un dels pobles. A partir d'aquí tenim també altres activitats previstes. La que vindrà ja és fem una xerrada aquest dissabte, precisament, el dia abans del referèndum. Fem una xerrada, que diguéssim ha set casualitat, no?, també, però que fem una jornada sobre els refugiats. I tenim allà una exposició des de fa ja unes setmanes sobre aquest tema, i aleshores hi haurà una conferència dels fotoperiodistes Martí Alvesa, que és de la comarca, i en Marc Senyer, que les fotos que hi ha allà són d'ell, són fetes per ell, i tindrem també la participació de Luis González, que és voluntari de la caravana sur d'Obrint Fronteres, i serà això que dissabte a la tarda. Tindrem també la presència d'una família de refugiats, no?, com ho ha viscut, les seves experiències vitals. Recomano, no?, aquest acte a tota la gent, no?, per un tema molt important, no?, que últimament no se'n parla tant, però que ha sacsejat a Europa, no?, en molts sentits. I diferents actes que tenim a l'agenda, deixa'm-ho mirar, per no oblidar-me'n de res, però a l'octubre també tenim els aplecs de Sant Miquel de Falgars, tenim el 8 d'octubre l'aplec de Sant Grau dels Hostalets, el 12 d'octubre l'aplec, ja veus que no parem entre festes majors i aplecs, de Sant Mateu de Joanetes. El dia 7, des de fa també tots aquests darrers anys, hem volgut formar part de les Jornades Europees de Patrimoni. És a dir, que a mi m'agrada dir que aquest dia doncs es visiten coses a Barcelona, París i a la Vall d'en Bas també. I aquest any la visita serà als Hostalets d'en Bas. Inclús diria que per la gent que és dels Hostalets, fins i tot recomano que vinguin, perquè farem alguna visita interessant, que no tothom sempre ho pot veure. Ho deixo així per sorpresa, però farem alguna visita molt interessant que en fi, la gent veurà coses que potser no té oportunitat de veure. I com per acabar, 18 i 19 d'octubre, les Jornades Nacionals d'Ecoturisme, i per últim, el 20 d'octubre fem el segon documental sobre les dones de la vall. El primer ja es va fer i el vam presentar, que el va fer en Marc Plana Gomà. El segon també ha estat amb un realitzador, Martí Alvesa, un realitzador de la comarca, jove, i s'inaugurarà, o sigui, es farà per primera vegada aquest dia 20 d'octubre. Més endavant, ja no parlo del que farem novembre i desembre, perquè potser és una mica més enllà. Segurament, alcalde, ens podrem tornar a trobar per aquestes dates i explicar-ho als nostres espectadors. Amb aquesta agenda tan carregada, doncs, ens acomiadem. Moltes gràcies, senyor Lluís Amat. Un plaer, moltes gràcies a vosaltres. I ens retrobarem la setmana vinent amb un altre alcalde de la comarca.